la comissió de festes, que en aquest cas ens demanen un canvi a la porta d'accés al local de la pista i remodelar la barra mòbil de Festa Major. Aleix, quan vulguis. Hola, sóc l'Aleix i vinc en representació de la comissió de festes. Hem presentat dos projectes. Primer us parlaré de la porta. L'Ajuntament ha remodelat la caseta de la pista i la part de dalt és la que utilitzem per fer les reunions i per guardar material. Té cara i ulls, és nou, però ens agradaria canviar la porta per habilitar filtratges d'aigua, aïllar el fred també quan hi puguem fer reunions, per acabar de tenir un local en condicions. Molt bé. No tinc res més a explicar de la porta. Bueno, fantàstic. Ens anem a la següent. Sí. Aprofito per parlar del projecte de remodelar la barra mòbil. És una barra que ja té potser més de 15 anys i que utilitzem sempre en tots els actes que portem a diferents punts del poble, i sí que hi hem trobat que fa falta canviar el que és la part interior, perquè el que és el terra i la barra mateix de dintre s'està deteriorant, i també ens agradaria canviar els vinils de la barra. La barra és un element icònic de la comissió de festes i ens agradaria fer un projecte artístic on tothom pugui decidir quines imatges hi vol incloure. Remodelar la barra suposa més seguretat també pels participants de la comissió de festes, més estabilitat i també més durabilitat, perquè és un element que utilitzem moltíssim durant tots els dies de Festa Major. I això seria tot. Molt bé, Aleix, fantàstic. Merci. Hi haurà Festa Major aquest any o no? Sí?